Bon dia, sóc la Gemma Serrano i això és Recerques, el programa on escoltem les tesis doctorals dels nostres UABers. Avui estic a la Facultat de Dret perquè l'advocat Raül Ramos ens explicarà la seguretat a la xarxa amb la criptografia i el blockchain. Com podem protegir el nostre certificat universitari? Ell ens explicarà. Endavant! El meu nom és Raül Ramos Fernández. Soc doctorant en Dret, en la línia de Dret i Noves Tecnologies, i en la meva tesi investigo unes eines de privacitat que s'anomenen protocols criptogràfics de prova de coneixement nul que, aplicats a un model d'identitat digital descentralitzat, suposa deixar de compartir dades. El que anem a fer és compartir proves de la seva existència. De manera molt esquemàtica, suposa que la universitat em dona la meva titulació universitària en format electrònic, que ve signada digitalment amb una clau privada, que es troba en possessió de la universitat, i això m'ho guardo en una bitlletera digital, que és una aplicació mòbil. Al seu torn, la universitat ancora en una xarxa descentralitzada la seva clau pública, que serveix per validar el certificat, que no és altra cosa que la titulació que m'ha facilitat. Parem un moment. Què vol dir descentralitzat? Descentralitzat, en aquest sentit, vol dir que la informació no es troba en poder ningú en concret, sinó en tots els participants de la xarxa. El que es tradueix en que no es pot alterar ni manipular. Això és el que es coneixen com les tecnologies blockchain. D'aquesta manera, ja no ens cal la participació de la universitat per a la validació de les dades, el que relativitza un possible atac ransomware que pugui patir en els seus sistemes, atès que ja ens han facilitat les dades. A partir d'aquí, quan per accedir a un procés selectiu em demanin demostrar que tinc una titulació universitària, puc demostrar que compleixo el requisit sense ensenyar la credencial. Com? Amb una prova criptogràfica de prova de coneixement nul generada des de la meva cartera d'identitat digital, de tal manera que demostro que en el meu dispositiu hi ha una credencial que certifica que tinc una titulació universitària. Això es fa mitjançant l'ancoratge a una xarxa blockchain del material criptogràfic que estic generant per crear la prova i a la vegada la creació de la prova que faré entrega al tercer que està a càrrec d'aquest procés selectiu. Serà amb el concurs de la prova que faig entrega amb el material criptogràfic que hi ha a blockchain que amb la seva comparació podrem veure si he creat correctament la prova i, per tant, el tercer té la certesa de que a la meva cartera d'identitat digital hi ha la credencial la qual estic al·legant la seva existència. Què passa si aquest sistema el traslladem al DNI i podem acreditar que som una persona física o que som majors d'edat, que aquestes dades s'han validat per compte de l'Estat sense necessitat de la seva participació a validar-les? Doncs que ens podem acreditar davant d'una xarxa social sense haver de compartir les nostres dades d'identitat ni tan sols haver d'obrir-nos un compte amb ella, amb el perill que suposa la cessió reiterada de les nostres dades en desconèixer quina finalitat i per què s'empraran aquestes dades i si es podran fer servir per motius espuris. Aquesta tecnologia es troba madura ara mateix, però jo em pregunto a la meva tesi quin marc legal hauria d'existir perquè això sigui possible. Entre d'altres, em pregunto qui comprova la solidesa d'aquests algoritmes? Qui decideix els algoritmes que es faran servir si hauria d'existir una regla d'equivalència entre la credencial que em dona la universitat i la prova que genero criptogràficament, ja que ens podríem trobar davant d'una falsedat en document públic, o què succeeix si quelcom surt malament per tal d'assolir un internet més segur, més lliure i on la identitat digital de les persones només depengui d'elles mateixes. I fins aquí el programa d'avui. El Raül ens ha demostrat com podem protegir la nostra identitat gràcies a les noves tecnologies del blockchain. Al final, el nostre futur es basarà en demostrar les dades sense donar-les en si i podrem guardar la nostra privacitat. Ens veiem ben aviat en un nou programa de recerques.